Després que Catalunya va ser ocupada pels franquistes, Lluís Companys, amb el president basc Aguirre, va passar a la Catalunya Nord, pel coll de la Manrella, on seguiria mantenint l'acció de govern, fent present la llengua i la cultura catalanes i ajudant els refugiats. Al cap de poc, en ser ocupada França per les tropes alemanyes, va ser detingut per la policia militar alemanya a la Mole, a la Bretanya francesa, amb la col·laboració de la policia de Pétain, per complaure Franco. Va ser deportat i lliurat a la policia franquista al pont d'Hendaia, vulnerant la protecció que li donava com a refugiat polític el dret internacional i el tractat d'extradició franco-espanyola de 1877. Empresonat a la Dirección General de Seguridad del Estado, a Madrid, i va ser torturat i humiliat per la policia i dirigents franquistes que l'exhibien com una bèstia engabiada. Quan els alemanys ocupaven França, Companys no va voler fugir, tot i que sabia que la seva vida podia perillar. I ho va fer per no abandonar el seu fill Lluïset, que tenia una malaltia mental i que s'havia perdut entre el desori de la retirada. I també perquè no volia abandonar els milers de catalans refugiats a França, els que es devia com a president. Amb aquella actitud va fer un acte de gran responsabilitat, que li hem d'agrair i que l'honora. El dia 3 d'octubre el van portar a Barcelona i el van empresonar a Montjuïc, on el dia 14 va ser sotmès en secret a un consell de guerra indigne i l'endemà hi va ser afusellat. No volem qualificar aquest consell de guerra de judici, ja que va ser fet contra tota llei i tot principi de dret, contra qui encarnava la legalitat democràtica del govern de Catalunya. El secret i el silenci del terror franquista va impedir parlar d'aquell consell de guerra i del crim durant molts anys, ja que el volien esborrar de la memòria del nostre poble. Però han passat 32 anys de democràcia i encara és l'hora que el govern espanyol hagi demanat perdó i hagi fet un acte explícit de reconeixement al president Companys. I sí que ho han fet diverses vegades els governs francès i alemany per la seva participació en la detenció i deportació. Aquí mateix, fa 6 anys, en aquest mateix lloc, la vicepresidenta del govern espanyol, Fernández de la Vega, es va comprometre a anul·lar el procés del president. La llei de la memòria només va preveure la possibilitat que els familiars de les víctimes del franquisme demanessin al govern una declaració individual de reparació moral. I això ho va fer la neta de Companys. Les sentències, però, segueixen encara vigents i no hi ha hagut una reparació jurídica. Encara consten les seves condemnes al registre de penats de l'Estat. La reparació no és només un fet militar, moral i simbòlic. Amb l'assassinat del president no només es va cometre un acte ignominiós contra la seva persona i els seus familiars, sinó contra el govern de Catalunya i contra el poble de Catalunya. Franco, com avui el Tribunal Constitucional, negava la realitat nacional de Catalunya, els drets de la nostra llengua i de la nostra cultura, i el dret inalienable que com a poble sobirà tenim de decidir el nostre present i el nostre futur. Cal que el govern espanyol compleixi el seu deure. Ha de reparar de manera solemne el greuge que es va cometre envers el president de Catalunya i tot el nostre país. La resposta de la Fiscalia a la petició d'anul·lació del procés, dient que era il·legítim i que quedava anul·lat per la declaració que fa la llei de la memòria històrica, és una excusa de mal pagador que considerem un insult a la intel·ligència jurídica. Com pot dir que amb la llei de la memòria ja han quedat anul·lats quan els diputats, en majoria, es van oposar que la llei els anul·lés? Aquestes respostes són un acte de menyspreu a Companys i a la resta de víctimes del franquisme, ja que els nega el dret a la justícia que reconeix la Comissió de Drets Humans de l'ONU a les víctimes de les dictadures.
companys i la resta de víctimes del franquisme van ser injustament tractats, assassinats, oblidats pels anys del franquisme. Ara, i precisament perquè han passat tants anys, massa anys, exigim que se'ls faci justícia. S'han d'anul·lar les sentències per llei. Hem de recordar les circumstàncies en les que es va cometre l'assassinat. El nostre país estava sotmès, les nostres institucions destruïdes i la nostra llengua perseguida. Companys va morir enmig d'aquella desolació, conscient de qui era i de la responsabilitat que tenia com a president del nostre país. En la vetlla del Consell de Guerra, el dia 13 d'octubre, va escriure el seu testament i el va cloure dient: a tots els que m'han agraviat perdono, i a tots els que hagi pogut agraviar demano perdó. Si he de morir, moriré serenament. No queda en mi ni l'ombra d'un rancor. Donaré gràcies a Déu que m'hagi procurat una mort tan bella pels ideals. Ell l'ha volgut d'aquest destí i li dec encara la gratitud d'aquesta placidesa i serenitat que m'omple en pensar en la mort, que veig atansar-se sense temor. La meva petitesa no podia esperar una fi més digna. Per Catalunya i el que representa de pau, justícia i amor. El capità Ramon de Colomí, que va ser el seu defensor en el procés i que va ser present en el moment de l'afusellament, va explicar que estant davant del piquet, Companys portava un vestit senzill de color blanc que alçava espardenyes. Vaig observar com es descalçava. Després li van disparar. Va cridar: "Per Catalunya!" i va caure mort.